El vespre d'avui ha estat un dia de vent a Menorca. No s'ha notat gaire aquesta tramuntana a la resta de les illes, però en general sí que han notat que ha refrescat, sobretot respecte a divendres. Tot seguit repassarem aquesta refrescada i sobretot també refrescarem un poquet les idees en vista en aquesta setmana que comença també molt tranquil·la, però demà amb petits matisos, perquè fins i tot se reforça la tramuntana i és possible que arribi a fer qualque brusca, en el cas de Mallorca. Però abans de res començarem amb algunes fotografies. Avui n'han rebudes moltíssimes de fotografies, anirem posant algunes, però malauradament no hi caben totes en aquest espai. Fotografies d'un dia radiant, aquí on no hi havia núvols i aquí on el vent no era molèstia, perquè realment ha estat així. Ha estat un dia amb molt bona visibilitat, fixeu-vos, des de la muntanya, en aquest cas des de les muntanyes de Mallorca a la part de Llevant, o aquesta altra des d'Alcúdia. Un dia fantàstic, magnífic, amb alguns petits núvols per decorar, però vaja, en general ha estat un dia extraordinari a bona part de les illes. I acabam el repàs en aquestes primeres fotografies amb aquests núvols damunt la serra de Tramuntana. Precisament, també he rebut un vídeo que fa referència a la floració que ara poden trobar també en aquesta època, i és de la serra de Tramuntana, precisament. I són pònies, això és una flor bastant curiosa, molt típica també, de penya-segats, àrees de muntanya. No és arreu de Balears, només la poden trobar a Mallorca, a Menorca i a Cabrera. Ara floreix, ja està bastant avançada la floració, floreix mesos de març, abril i principi de maig, per tant ja s'acaba, però sapigueu que és una de les nostres flores característiques, en aquest cas gràcies a tots els que mos feis enviar, ja siguin fotos o ja siguin vídeos. Ben dit en començar que el vent és el protagonista, i de fet ja ha superat els 80 km per hora. Avui a migdia els fregaven, el temps ho han repassat, però és que ara ja els ha passat. A l'aeroport de Menorca 85, a Sant Lluís també fregant aquests 80 km per hora. I tot això són dades de Menorca perquè la tramuntana ha estat absent a la resta de les illes. Destacam que les ones d'altura màxima ja freguen els 7 metres a la boia de Maó, pensant que els superaran tant aquesta pròxima nit com també demà de matí a primera hora, que és quan esperam el gruix d'aquest temporal de tramuntana. Un temporal de tramuntana que, entre altres coses, a part de selectiu, també ha deixat una situació marítima, podríem dir que complicada. I de vegades la mà allò que fa és retornar tot allò que no vol. Des d'Esmolinar, per exemple, aquestes fotografies no són d'avui. I això sí, a nosaltres allò que ens agrada és veure la mà d'aquesta altra manera, gràcies també a aquestes altres fotografies, en aquest cas submarines, de la mà en tot el seu esplendor. En qualsevol cas, allò que també ha estat notícia, gràcies a aquesta tramuntana, ha estat una refrescada. Una refrescada prou significativa i que s'ha notat a tot arreu. Per exemple, les Pitiuses, tot i que han quedat al marge el vent de tramuntana, no han quedat al marge el canvi de massa d'aire. Fixeu-vos, respecte a divendres, avui quina baixada de les temperatures. A Vila, per exemple, que en tenien 30, avui s'han quedat en 24. Això també ha passat a molt de punts de Mallorca. I fins i tot a la serra de Tramuntana la diferència arriba a ser de 10 graus. Baixada també notòria, significativa, en el cas de Menorca, aquests 29 de Cala Galdana que marcaven divendres en aquests 21 que han marcat avui. Tramuntana que encara no s'ha aturat. Avui cap vespre hi ha hagut una treva, però fixeu-vos allò que aprovó el model d'alta definició Harmony per aquestes pròximes hores. A nit, Menorca i Mallorca, i pràcticament teada guinevet aquesta tramuntana que afectarà sobretot Menorca, amb aquests colors de color més fosc, per tant, per damunt dels 80 km per hora. Demà matí ja començarà a fluixar i a partir de migdia, sobretot en el cap vespre, aquesta tramuntana, que sembla que ja serà un poc més història. De tota manera, l'Agència Estatal de Meteorologia mantindrà activat una sèrie d'avisos. Per avui diumenge fins a les 12 de vespre encara se manté aquest avís groc per situació marítima alterada, però a partir de les 12 de vespre la cosa encara se complica una mica més i ja s'estenen els avisos en el cas de situació marítima complicada a Mallorca i fins i tot s'apujaran a taronja. Ha activat l'avís per vent també en el cas de Menorca, per tant podria superar els 80 km per hora, com ja ha fet avui, i la situació marítima ha estat bastant més complicada amb vent de fins a força 7. Quant als núvols, avui n'hi ha hagut alguns, decoratius en la majoria de casos, i ara mateix se n'observa algun d'una mica més important, però ja és dins la mà. Pensant que aquesta pròxima nit n'hi pot haver qualcun més de núvols, i en el cas de Mallorca demà podrien ser una mica més espessos, una mica més abundants i deixar alguna petita precipitació. Borrasca cap a Itàlia i anticicló cap al centre del continent europeu, i aquesta serà la dinàmica pràcticament de tota la setmana, com a mínim fins dijous o divendres. Després no està gaire clar el que pugui passar. Però vaja, en principi aquesta és la situació, amb un petit passeig de vent de component nord que mantindrà a ratxa les temperatures.
I en aquest sentit, la previsió, per tant, és bastant clara. De moment, aquestes pròximes hores, encara marcades per aquesta tramuntana, moderada en qualque cop fort, per tant, en aquest sentit, precaució i sobretot en la situació marítima complicada cap al nord de Menorca. En el cas de Mallorca, la tramuntana només afectarà aquesta pròxima nit i demà matí a la meitat nord i a la resta, ambient una mica més gris que aquests dies passats i no descartant que fins i tot arribi a fer res de manera molt puntual i esporàdica qualque petita precipitació. No arribaran perquè demà tindrem un dia bàsicament assolellat i sense grans canvis respecte avui en temperatures que seguiran igual en el cas de Menorca. La tramuntana marca l'ambient marítim a la Mediterrània Occidental en cops de fins a força 7, aquestes zones que podrien arribar a superar els 6-7 metres de manera puntual a tota la Mediterrània Occidental amb aquesta tramuntana que arriba un poc tard enguany perquè és evident que és en els mesos d'hivern quan t'agafa més força. Tramuntana que durarà una sèrie de dies més, fins dimecres al Manco, amb temperatures sense canvis. Dijous potser pugin una miqueta, però vaja, queden molt de dies i ja ho anirem vegent amb properes informacions. Avui per acabar, i precisament ja que la tramuntana ha estat notícia, acabarem amb aquest repàs de fotografies des de Menorca. Quin contrast respecte a aquesta altra fotografia en el cas de Mallorca, o aquesta, per exemple, des de Punta Prima, avui de matí, que ja s'ha començat a notar una miqueta aquest ambient. També des de Cala Agulla, aquí és una de les poques parts de Mallorca que s'ha començat a notar aquesta alteració marítima, però per exemple en el Malpàs ja no n'hi havia tanta i en el cap de Ses Salines pràcticament la mà ja no se remenava tant. Cala Bona, aquí també a recer d'aquesta tramuntana i sobretot a la vessant sud i a recer de les tramuntanes. Situació marítima espectacular. Avui he rebut també moltes fotografies d'aquesta situació marítima tan tranquil·la des d'Illetes, des de Fornells, en aquest cas a l'interior de l'abadia, perquè fora, evidentment, de l'abadia de Fornells la situació és i serà bastant més complicada. El Toro, Cala Llamp, i acabarem amb dues imatges des de la Serra de Tramuntana. Primer aquesta de Cala d'Hort i després repassarem ja la foradada i, finalment, la darrera fotografia d'avui d'un forat a un altre des d'Espontàs. Que vagi bé. Nosaltres tornem demà a migdia amb més informació meteorològica.